Igualada va ser seu de la 14a edició de l'European Balloon Festival, la concentració de globus aerostàtics més important d'Espanya i del sud d'Europa. Nosaltres vam aprofitar per fer un reportatge sobre l'esdeveniment, sobre com es volen globus, i també vam gaudir d'una sessió de salt base amb els membres de l'ASBA. La jornada va començar amb el briefing dels pilots i després els preparatius, amb el Juanjo al capdavant donant les instruccions. Siempre el vuelo en globo es por la mañana temprano por el viento. Si te das cuenta, a la primera normalmente no hay viento. Entonces montamos con la gente, con la gente que viene a volar nos ayuda, montamos la barquilla, montamos los quemadores, extendemos la vela. Y luego ya le metemos el ventilador, que el ventilador es lo que infla el globo de aire frío. Quemador vamos calentando el aire y el globo ya se pone de pie, se sube la gente y ya empezamos a volar. La European Balloon Festival es celebra a Igualada des del 1997 i durant 4 dies es disputa una concentració, una competició, un festival que complementa l'aspecte lúdic del vol, la bellesa d'aquest esport i la competició. Al llarg del festival, el visitant pot gaudir de l'espectacle de veure volar més de 50 globus, participar de les diferents activitats programades o enlairar-se en un globus al costat dels equips participants. Però els pilots i els visitants no només van veure globus al cel d'Igualada, ja que el Richie els va oferir un vol en wingsuit. El Juanjo, que es va iniciar al món del globus saltant d'ells amb el salt base, va instal·lar una plataforma per facilitar el salt al Richie. Això és una plataforma que ha ficat el Juanjo, que nosaltres podem saltar còmodament. S'ho ha currat moltíssim. Ja veig què tal. Jo me vinculé igual, com el Richie, saltando de un globo. Vi que, digo, ostras, esto está bien. Me metí en el mundillo porque una vez salté del globo y dije, ostras, y al ver que era una cosa guapa de volar, digo, va, me metí, empecé ya a hacer rescates, ya me metí en el ambiente. Entonces montamos una expedición al Amazonas, volamos en el Amazonas y cuando ya volví, digo, ostras, me quiero hacer piloto, y lo hace 12 años y estoy volando. El fin de semana profesionalmente, así con clientes y tal, y luego, bueno, pero con el globo pequeño, competiciones y exhibiciones y cosas de esas. Yo creo que el globo tiene más encanto de volar, ¿eh? Tiene más... Hostia, el globo no sabes nunca dónde vas. Cada vez que aterrizas es un aterrizaje de emergencia porque nunca sabes dónde aterrizas. Y bueno, es más, a mí me gusta más. Y no estás ahí metido en una cabina y es diferente. O sea, volar en globo es totalmente diferente a volar. Además, nunca acabas de aprender, vas siempre improvisando. Y tienes que controlar el gas, que no se acabe, la velocidad, para que no quedarte en medio de nada. Está bien, es bastante guapo. Para el piloto, para la gente es muy relajado, pero el piloto también, pero el piloto tiene que estar muy concentrado para llevar un globo. Yo pienso que es uno de los aparatos de volar más complicados, porque claro, no vas donde tú quieres, vas donde él quiere. Tú vas cogiendo las capas y vas jugando, ¿no? Pero normalmente el globo va donde predomina el viento. La verdad es que si la gente no vuela en globo, que vuele en globo, que es muy guapo. Yo creo que para el volar es una de las máquinas más guapas de volar. La intenció del Richie era fer diana a l'aeròdrom d'Igualada, on havien d'intentar fer diana els participants de la European Balloon Festival. A ver, la competición se trataba hoy de... Han puesto una diana fija, que era en el aeródromo, que es la que hemos pasado nosotros por encima. Y ahí se trata de intentar acercarse lo más posible a la diana. Gana el que se acerca más a la diana, y después está el globo amarillo que ha salido primero, que le llamamos la liebre, que después sigue a la diana,
tienes que intentar aterrizar lo más cerca posible del otro globo. Aterrizar o tirar el testigo. Vale, la cuenta atrás. Preparados, listos, fuera. Vale, tira. Me ha aprofitat que Juanjo m'ha deixat saltar en globus un parell de vegades per practicar el que és el salt entre cometes base, perquè porto l'equip de salt base amb el traje d'ales. Hem fet un salt windsuit i d'aquesta manera el que faig és practicar per de cara quan vull saltar de la paret. El globus és el millor mètode, no? El simulador, perquè gairebé anem molt parat i a la paret velocitat zero. Globus gairebé velocitat zero. És una bona sortida aquí, equivaldria normalment a fer bones sortides a la paret. És un bon simulador. 1.000 metres és suficient amb un noi que tingui una mica de pràctica, el que és l'apertura, si ja ha saltat uns quants vegades d'avió, amb el traje, vull dir. I el nostre equip, l'equip base, o sigui, a 1.000 metres ja de sobre, perquè pots obrir a 100 metres inclús, no?, de terra. Jo he obert més o menys 200, 250, per seguretat, per poder tirar tan bé la campana. Però si amb aquest equip no hi ha problema. En canvi, amb un d'avió, ja hauré de saltar una mica més amunt i obrir una mica més amunt. El primer vol no ha estat de l'agrat del Richie, però les condicions meteorològiques permeten fer-li un altre. L'equip de terra ha anat a buscar el Richie i tot seguit el portarà fins on ha hagut d'aterrar el globus. Segon intent. Aquest cop no cal anar a fer diana, el vol serà més lliure, però s'ha de buscar un lloc sense cap mena de cablejat elèctric i amb un bon espai per l'aterratge i la posterior recollida. Un cop localitzat, entra en acció un altre cop el Richie. Listos, fuera, aterratge. Muy bien. Èxit total. Ara ja només resta aterrar el globus. Per aquesta maniobra també cal localitzar un espai idoni i prop d'un camí per a recollir l'aparell. L'experiència d'en Juanjo és fonamental i finalment es pot aterrar un camp segat de cereals. O sea, pasar a la izquierda y pasa por debajo de un túnel que pasa por debajo de la carretera de Piera. Els recollidors localitzen ràpidament el camp i ja només ens resta plegar el material.